EduCem és un centre d'ensenyament de Granollers que el nostre avi, Esteve Duran, va iniciar l'any 1942. Des d'aleshores, la nostra tasca ha estat acompanyar cada alumne amb la seva evolució personal i acadèmica, per esdevenir una persona responsable, creativa, oberta al diàleg i amb capacitat crítica per analitzar i desenvolupar-se en la seva vida adulta. Ubicats al centre de la ciutat, impartim tot el sistema educatiu, educació infantil, primària i secundària, així com batxillerat, cicles formatius de grau mitjà i superior i som escola d'adults. A la nostra mare, Anna Maria Duran, sempre li hem sentit dir que a la vida tots servim per alguna cosa i es tracta que nosaltres, des de l'escola, sapiguem entendre i acompanyar a l'alumne a descobrir el que li agrada. Som una escola motivacional i humanista, amb l'orientació i la tutoria com a pilars fonamentals. Fem un seguiment acurat de l'alumne en el seu procés formatiu, intel·lectual i emocional. Per la nostra trajectòria de més de 80 anys, som un referent a Granollers i al Vallès Oriental. Coneixem molt bé el sistema educatiu i ens agradarà molt de tenir-vos d'alumnes.